settimana il signor Soldini. Perché non si fa un'ordinanza municipale che non stira la sua a meno di 5 km dal Polo? Perché non si può fare. Perché non si può fare. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Ma spero di che faccia che mal segue il presidente. No. Perché stiamo lavorando un'ordinanza per che il zapapote che viene nelle depuratorie. Ma si chiede il zapapote? E il zapapote è fatto da fiera. Io so che faccia la polizia per la sigla. Io non so ancora. Con che? Lasciato poi mangiare. Sì. Sì. Ma se non viene di batteria, sì. Mira, lo faccio il zapapote. E ciò non fa olore, mi dice fa olore. E queste batterie del resto, però ciò che è portare l'acqua è depuratora. Sì, da sì. Da sì, però se lo prendo da sì, di fare così in forma. Io sì, volete che non stia la basura da sì, se non porta in guarda. Mi porta la merda di fuori, sì. I mosche, che si vede le mani, e il braccio negro. No, non se lo può tenere. Che la faccio fa olore. Bueno, la sessione è salsa. Sí, no, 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 que estem elaborant una ordenança per a que el zapapote es tire en unes fetges i en unes hores, ¿vale? Si pot ser després de l'estiu, i sempre dins una normativa i el zapapote que tinga un anàlisi previ. ¿Vale? Que estem en ello, estem el Paco Peiró, que és el nostre... Sí, el primer... I que n'hi haurà, no? ¿Vale? Estem en contacte amb ell i estem veient totes les possibilitats que n'hi ha, però dir sempre que estigui des de la normativa, Enrique... L'analítica és bona, perquè no és bona l'olor. I el bosque. No, jo què dic? El bosque es queda perquè es queda destapat. Però és que l'olor... Sí, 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 sí. No, no, que no feia la pesca amunt, eh? I piquen, eh? A mi, si estàs assentant en un rimat de poc. Sí, però piquen. Però... I l'olor, eh? És bo d'evitar. Aquest estiu... Diguem-ne el que ets. Sí que és obligat tirar-lo i colgar-lo enseguida. Jo creia que era... Però no, les coquen, les campen! Però més clar no les tenen... Ha vingut a que sí. A veure, un moment. No, així no, ho tinc despegat ja! Jo sempre vull fer un prec a la corporació perquè penso que el decoro i l'utilització de certes paraules en la institució i en el lloc on es representa el poble hauria de ser un poc majors i evidentment crec que el tema del respecte en els tocs de paraula haurien de plantejar-se, encara que alguns mos diguem diputats i tot el que vostè vulgui. Què m'ha dit diputada? Bé, bé, no, me refereixo a la forma de parlar, com em diria. Però em penso que al cap i a la fi, així de representa... Passe. Per favor. La mostra d'educació també és important. Només, i si serveix com a contestació, evidentment, per les coses que hem estat parlant avui, de com afectaran els plantejaments que fa el govern central. Seguiu. A veure, se n'ha sortit un toque d'humor, ara que ja se n'ha anat el mal rotllo i tot, anem un poc de... Mira, Ivana, el mal rotllo cada un pot tindre el que considere i el que vulgui tindre-lo. A mi, com el que demana i exigís que és que respecti la feina que faig, evidentment demana i exigís que en el lloc on, en l'òrgan màxim de representació de l'Ajuntament, que és els plenaris, doncs hi ha un mínim de decoro i un mínim de respecte. Però en resposta a això, tal volta, certs plantejaments conforme estan fent-se des del govern central votant-se l'autonomia local, al final resultarà que tampoc podrem ni siquiera ordenar qüestions en aquest aspecte, en el moment en què l'Ajuntament sigui única i exclusivament una delegació del govern autonòmic o del govern central per a tramitar peticions i ja està. Simplement tornar a repetir que vos demanaria a tots, i inclou que si en algun moment jo interrompís que algú, evidentment, m'hi ha molt d'atenció també, però que n'hi queda un poc més de consideració al respecte, perquè si no, després no té més. Per respecte, també, a la gent que ens ha volgut. Salsa la sessió. Dona la paraula, que no! Jo vull saber, entendre on està la vereda aquesta que es falta. És que veredetes n'hi ha diverses. Jo ho explico. La vereda que anem a asfaltar, que ens han aprovat, anem a veure. Això va ser una premura. L'anterior corporació tenia el
borrado ya fet, ¿no? Estaba ya borrado fet, si no me engañe, el señor secretario, creo que podría... La pregunta va dirigida a la señora. Vale, pero si no me engañe, usted, si me engañe, usted me... la rectifica. Entonces, per tal premura, vamos a agarrar... Concretament, es va demanar, el mateix que a mi es va demanar el Plan de Canvi Rural del 2011, que no va ser aprovat per la Diputació, i més de menys s'ha presentat. El mateix que vam fer la corporació anterior, vosaltres vam veure que aquest camí feia falta, i per premura de l'arquitecte vam agarrar el mateix, i el vam presentar, i mos el van aprovar. Però quina realitat és? És, des que va des de Ca Júlia, des del cantó de Júlia fins a la Rambla. La de Cordera. La de Cordera, sí. Se ho ha quedat a Bassal i nosaltres hem demanat unes millores i les millores seran asfaltar, que ja estem en ello, que a la setmana que veu a l'altre dia ja es començaran, asfaltar la curveta de Paulino que va a l'estació. Això ja... Això és perquè no fem res. L'altre dia vam tindre la informació o la nostra informativa i aquesta pregunta la veurem. Fere dir que és el lloc primer. Les comissions informatives també s'ha treballat. I allà baix, on estan els depòsits de l'Òvia, on estan damunt del portal de Pere d'Òvia, el cruci que hi ha per l'estació i el cruci que puja al Pordenó, allà hi ha un tros com este local menys, que està tot picat i allà hi ha molts clots. On? En la corbeta. En front està el depòsit gran. La costera del depòsit. I pujant a la costera del depòsit. La costera del depòsit. Aquí està molt estropeat, eh? Sí. Està molt estropeat amb altres coses importants. No, grans. I grans i molt estropeat amb el fal. Ahir una cullereta es podia arreglar. Però no està tot en una cullereta. Estos tenen que desplaçar les màquines i màquines no poden anar. Es crea un devorer, això. Sí, això ho sabrem. Què és? No n'hi ha més coses de moment. Bueno, hi ha certes qüestions que se van plantejar en la comissió informativa en la que se parla d'aquestes coses. Perquè quan els seus companys diguen que els plenos d'allà que no pot ser qualsevol cosa així... Però sí que... Però no, no, perdone, però és que realment el treball que se fa en les comissions i aquí es va entendre que no siga correcte que se'ns plen tampoc. Això és perquè la gent del poble no sentia que és el que ha de fer, no se va a posar. Però... Vostè la plaça la té que fer. ¿La qué?